I jo l'únic que vull posar sobre la taula és un fet que em sembla important, i és que dels 1.245 milions d'euros que factura el videojoc a Espanya, 631 estan en l'àmbit, diguéssim, dels jocs, és a dir, dels continguts. I és aquí on Catalunya, és a dir, on Barcelona, té l'oportunitat de liderar a l'àmbit dels continguts, i és aquí on hem de posar l'accent. I per altra banda, crec que des del Departament de Cultura, i en aquest cas des de la seva eina de caràcter empresarial, que és l'ICIC, el que volem fer és intentar desenvolupar polítiques de connexió entre els sectors que ens permetin a la música, al cinema i a la literatura lligar i fer projectes comuns amb el videojoc. Per això, dintre de la Fira Game Lab, nosaltres plantejarem allà una trobada entre sectors que ens permetran posar en valor el que el videojoc avui representa a Espanya i a Catalunya. Moltes gràcies.